que passa és que agrada i molt, i que bé, que la gent jo crec que troba bàsicament molta autenticitat, troba que és una cosa molt genuïna, troba que la gent que és una novel·la que està allunyada de certes impostures que són prou freqüents en el món literari. Jo crec que la clau de l'èxit és això, que agrada perquè la història atrapa, perquè la història parla de coses essencials, que tot aquell que tingui una certa edat sap de què va un poc, i veure tot això reflexat en una novel·la tan ben traçada, tan ben definida, el personatge, que no deixa de ser unes certes memòries que fa el protagonista, el reflex de totes aquestes vivències, del dolor, de la pèrdua, de l'amor, de la família, tot això que és inevitable quan has assolit una certa edat, i el reflex de tot això tan ben expressat i d'una manera tan entranyable en algunes ocasions i tan autèntica en totes, jo crec que aquesta és la clau de l'èxit, i aquesta és la clau de que agrade tant i que, per tant, que tinga l'èxit que ha tingut fins ara, i que confiem i estem segurs que continuarà a tindre, perquè d'alguna manera Noruega és ja un clàssic.